Alba Portabella, Laia Codina, Carlota Crespo i Núria Perea ja són les noves obreres de Santa Cristina. Les quatre noies han pres possessió del càrrec aquest diumenge a l'Aplec dels Perdons, on han agafat el relleu a les antigues obreres. Com marca la tradició ha estat en el decurs de la missa, en què s'ha venerat sa relíquia i el cor Alba de Prima ha cantat els goigs. Tot seguit s'ha fet la foto oficial amb el monument de l'obrera i després les quatre noies han fet el també tradicional llançament de l'arròs per l'àpat popular que preparava el xinoxano. Les noves obreres asseguren que els fa molta il·lusió formar part de la història de Lloret i mantenir una tradició que en molts casos també és una tradició familiar. Les meves àvies, Montserrat Rullany i Maria Dolors Fontanals, van ballar-lo, després els meus pares també, i la meva cosina, la meva germana, fa res, 2 anys. Llavors, per mi també fa molta il·lusió poder seguir la tradició, tant al poble com a la meva família. És una tradició de fa molts anys i, per exemple, el meu pare el va ballar fa 40 anys. Llavors, és al final, seguim aquesta tradició i esperem que durant molts més anys es segueixi fent. Tot i que ser la primera de la família en convertir-se en obrera també és una motivació. Tota la il·lusió acumulada de tots els anys, a diferència d'elles, ningú a la meva família l'ha ballat, sóc la primera. Llavors això per mi també ha sigut un punt de motivació més que m'ha fet voler ballar al Ball de Plaça i estar avui aquí. Sigui, com a lloretenques, és tot un honor. És una cosa que et fa molta il·lusió, que has vist sempre des de petit, que quan ho vius a prop a casa és com que encara tens més ganes i és com un honor també, com a lloretenc, poder formar part d'aquesta història. Les tasques de les obreres van més enllà de ballar al Ball de Plaça a la Festa Major i durant el proper any hauran de representar l'obreria de Santa Cristina en diferents activitats.